Hola, sóc Susana Lliberós i vos llegiré el conte L'olla de Nadal, d'Enric Lluch. A mitjan matí, la senyora Maria Paredes va a la carnisseria de Blasco. Ha decidit, com cada any, per l'olla de Nadal. L'amo pregunta quants en seran a taula. Com l'any passat, mante, tant de bo que el meu fill i els netets pogueren vindre, però Austràlia queda a l'altre costat del melir del món. De tota manera, posa'm per a 10. La senyora Maria Paredes s'emporta 3 cuixes de pollastre i una de gallina, 2 trossos de garreta, costelles de vedella, 2 ossos de genoll i un de pernil, quarta i mitja de cansalada i mig quilo de magre picat. Camí de tornada a casa es troba amb la veïna Dolors. Camina a poc, amb el gallato a la mà dreta, mirant el terra per a no entropessar amb les esquerdes de la vorera. Pregunten per la salut de l'altra. Cap novetat. La vista i els mals de genoll i d'esquena continuen sent les preocupacions més habituals i repetitives. Després, pregunten per la família, tot i que Dolors, en aquest aspecte, pot parlar-ne ben poc. Viuda i sense fills. Només té 2 nebots que viuen a Barcelona i es deixen caure molt de tant en tant, sempre a l'estiu, quan tenen vacances. La senyora Maria Paredes, com sempre, explica que el fill major continua a Austràlia, allà on es va perdre la caritat, que Carme, la filla major, la casada amb l'apotecari, sol visitar-la cada 2 o 3 dies. I ara, per Nadal, li tira una maneta, sobretot en les faenes més pesades. La filla menuda, Puri, va a torns a la faena, sense hores fixes per a entrar ni eixir de casa, amb la qual cosa no pot confiar massa en ella. No busca novio ni per saber morir. Els caps de setmana i per festes s'enfila dalt del cotxe i aire, a pegar voltes pel món com Mariana la Coixa. Això sí, quan té torn de vesprada i li passa pel cap, engega l'ordinador i poden veure's i xerrar una estona amb els australians, sempre de bon matí perquè allà són 8 o 9 hores més tard. Abans d'acomiadar-se, la senyora Dolors deixa caure unes quantes llagrimetes que rellisquen galtes avall fins a les comissures dels llavis. Immediatament, la senyora Maria Paredes repetís la mateixa sonata de l'any passat per aquestes dates. Vine a dinar el dia de Nadal amb nosaltres, Dolors. Faré olla per a 10 i en sobrarà per al porc i la burra. A la vesprada es dirigís a la verdureria. Demana mig quilo de cigrons, un nap, una xirivia, 2 carlotes, mig quilo de creïlles, una penca i un manollet de julivert, que és de Bades. Mentre el verdurer treu el compte, la senyora Maria Paredes repassa mentalment els condiments que té sempre a casa. Ous, pinyons, pa ratllat, canella, sagí i sal. A poqueta nit es posa al davantal. Cal preparar les pilotes. Engega la ràdio de la cuina com té per costum des que era novençat. Publicitat de marques de cotxes i de perfums. Roda el dial per canviar d'emissora. En aquesta sonen Nadales. Pica el julivert. Tot seguit, afitja al magre 4 ous, pinyons, canella, el julivert, un pessic de sal, una cullerada de sagí i el pa ratllat que admet. Pasta els ingredients i tasta el resultat amb deliri. Li encanten les pilotes crues, com a sa mare. Això deu ser herència genètica. Una miqueta més de sal i a la nevera. Faena feta no porta destorb. A la ràdio, després de l'informatiu de les 8 de la vesprada, continuen les Nadales. Mentre es prepara la fruita i un iogurt per sopar, sona el telèfon. És la filla major, Carme. Ai, filla, no sé on tinc el cap. Compra torrons durs i blanets, pastisses de moniato i el que vulgues, i la mare t'ho pagarà demà. La filla contesta que ja ho tenia en compte. Els dolços i una ampolla de cava, mare, que això ja ho vaig comprar jo l'any passat.
Vindrà a les 10 del matí a casa perquè, entre unes coses i altres, val més anar tranquil·les. La seva germana no ho sap. Haurà vingut a casa mentre ella estava a la verduleria. S'haurà dutxat i canviat de roba i aire a la balladora. Se n'haurà anat amb les amigues. Carme riu. Sap com funciona la germana. L'excusa i la defèn, com sempre. Deixa-la, mare, és jove. Jove, jove. Quan jo tenia la seva edat ja estava casada i tenia un fill, el teu germà, el pobre, allà a Austràlia, sense poder celebrar un Nadal com Déu mana. I jo, sense els meus netets, que abans plegaré les mans que podré umflar-los a besos i malcriar-los. Apaga la ràdio i passa un drap humit per damunt del banc de la cuina. Revisa la nevera i el rebost. Creu que ho té tot a punt. Seu en el sofà de la saleta i es queda mirant les fotografies emmarcades que hi ha repartides per les lleixes i els repeus dels mobles. Cap a les 10, abans de canviar-se de roba per anar a missa del gall, la senyora Maria Paredes posa els cigrons en remull. Després, busca el vestit més nou, les sabates de mig tacó i l'abric. Comprova que porta la bosseta de llana amb els mocadors, les claus de casa i €1 solt per a la col·lecta, i obri la porta de casa. Fa fred. Tot i això, s'hi veu gent pel carrer, sobretot joves que, segurament, es capbussaran als locals del carrer Major perquè no és cas que es queden a la porta amb l'oratge que fa. Repiquen les campanes. La missa comença a les 10:30. Seu en un dels últims bancs, al costat del matrimoni Ventura i les dues filles bessones. Se saluden amb un moviment de cap. El capellà celebra la missa cantada, tot i que la seva veu no és per a tirar coets. A l'homilia parla del sentit de la família i de Nadal. Diu que són dies perquè els integrants, totes i tots, apunta, han d'aprofitar per a reunir-se, per a estrènyer lligams, per a seure en una mateixa taula. La senyora Maria Paredes fa un somriure agre. Es nota que el capellà no té fills ni nets. I encara menys, a l'altre costat del redolí del món, ni filles joves, com Puri, que és ben capaç d'oblidar-se del dia que és. A l'eixida de l'església torna a coincidir amb la veïna Dolors. Es veu que ha sigut de les primeres a entrar a l'església. Clar que, amb el gallato i la poca vista que li queda, ha decidit agafar-se-ho en jorn. Chino, Chano, tornen al carrer on viuen. Abans de separar-se, la senyora Maria Paredes li ho torna a repetir. Vine a dinar demà amb nosaltres, Dolors. Faré olla per a 10 i en sobrarà per al porc i la burra. Quan obri la porta de casa, s'adona que el cotxe de la filla no està aparcat ni a una ni a l'altra banda del carrer. O l'ha deixat més lluny o se l'ha importat. A les 8 del matí, guaita al carrer. No veu el cotxe de Puri i això li produeix un calfred. Havia d'estar acostumada perquè no és la primera vegada que la filla aprofita les festes i se'n va amb les amigues pels pobles de la rodalia o fins i tot a la capital. Déu vulga que no li passi res, que se'n recorde que avui és el dia de Nadal i vinga a dinar. Es desdejuna un got de llet amb unes quantes galletes que no es diuen Maria Fontaneda però també són redones. Ompli el perol gran d'aigua fins a 3 dits de les tatxes i es posa a pelar les creïlles, el nap, la xirivia, les carlotes i la penca. Renta la carn amb parsimònia i la boca dins del perol. A continuació, tota la verdura. Els cigrons, dins d'una malla, segueixen el mateix camí. Esperarà que el caldo alce el bull per a traure les impureses amb l'escumadora. Ís a la galeria i desestén la roba. Ha fet fred aquesta nit perquè les peces semblen de cartó i les agulles de gel. Sent lladruc de gossos i alguns xerrics de persiana del veïnat. De segur que han botat el llit per a preparar el dinar de Nadal. Li torna a vindre al cap la imatge del fill i dels nets, i de la nora, de Marian.
És clar que quasi mai la té present i mira que és bona xica i treballadora, que se la juga a neta i educada. Però veges, un fill és un fill i uns nets són uns nets, que més corre una gota de sang que un riu d'aigua. A les 10 en punt s'hi presenten Carme i Ramon, el marit, l'apotecari. Porten 2 bosses entre mans, una amb els torrons, els pastisses de moniato i una capseta de massapà, l'altre amb l'ampolla de cava. Ramon no és massa expansiu ni xerrador. Això sí, besa a la sogra de manera pugissera, deixa el cava a la nevera i diu que obrirà les 2 extensions de la taula del menjador abans d'anar-se'n a pegar una mirada al camp. Em portarà unes quantes satsumes i clementines. La senyora Maria Paredes destapa el perol i comprova que el caldo ja ha alçat el bull. Maniobra d'escumadora i retira la capa fina d'impureses. Aboca el safrà, tapa el perol i mira el rellotge de la cuina. La filla, des que ha vingut, no ha parat de torcar la pols dels mobles i de posar ordre en el rebost. Quan acaba, apunta que començarà a parar taula perquè no és qüestió que es queden les 2 a la cuina contemplant el perol com 2 estaquirots. Carme té raó, així que, mentre la filla es dirigís al menjador, la senyora Maria Paredes s'encamina a l'habitació i obri l'últim calaix de l'armari Robert on té el niu. És una manera d'anomenar el lloc on guarda els diners dins d'una capseta de llanda, les escriptures dels camps i de la casa, les fotografies que no ha pogut emmarcar i els sobres blancs de les estrelles. Només Carme coneix el cau des de fa temps. Mira, filla, si algun dia m'entra un batistot, vull que sàpies on guarda els diners i les escriptures. La resta no té importància. La filla es posa feta un pollastre. No digues disbarats, mare, que duraràs més que el cul d'un morter. Això creia jo de ton pare i ja veus, si porta temps criant malves. Més val prevenir que guarir. Agafa 3 sobres i fica els diners, 100 euros per a cadascú, que no els farà rics, ni molt menys, però és un detall, i s'encamina al menjador. La taula, com ha dit el gendre, té les 2 extensions obertes i la filla ha escampat 8 coberts. 8 coberts? Si en són 4 només. Això sí pur i se'n recorda que avui és Nadal? Ho pregunta, però Carme, com si res, continua a la seua. Només murmura que si en sobren de coberts es recullen de 4 manotades i en pau. Telefona a la teua germana. No siga cosa que perda l'oremus i no se'n recorde de vindre a dinar. Ja li he telefonat, mare, però no contesta. Deu tindre el mòbil en silenci. La senyora Maria Paredes no acaba d'entendre res. Ja veus, muntar per a desmuntar. O això, o la filla vol omplir la taulota de plats, gots, forquetes i culleres per tal que no sembli un desert ocupat per 4 persones. O per 3, que no s'acaba de refiar de la menuda. Destapa el perol i comprova que, amb el foc al mínim, el caldo bull com toca. Mira el rellotge. Quan falta un quart per a les 3 hores, abocarà la pilota. O les pilotes, perquè potser si en fa 2, se les podran repartir millor. Trau el perol mitjà, el nou. El tindrà a punt per a traure el caldo i coure els fideus. O farà arròs. No, fideus. Ah, i les 2 fonts. Una per a la carn i les pilotes i l'altra per a les verdures i els cigrons. La senyora Maria Paredes engega la ràdio de manera mecànica. El millor missatge d'aquests dies és el que ix del silenci i calfa amb tendresa els cors de totes i tots els acompanyants en el vostre viatge per la vida. Que Nadal vos ajuda a fer reals els vostres somnis, que vos porte alegria i que pugueu compartir-la amb les persones que formen part de la vostra vida. Bon Nadal! Que els pastorets i les pastoretes de la Nadala vos encomanen l'alegria i la pugueu compartir amb les persones estimades. Apaga la ràdio perquè té un nus a la gola. Aboca les pilotes dins del perol. En un quart d'hora estaran més que cuites. Toquen el timbre. És el gendre amb un cabasser de satsumes i clementines. Observa la taula parada per a 8 persones, però no va de boca. Tan sols mira l'esposa i somriu. La senyora Maria arriba a pensar que porten algun negoci entre mans. Què els haurà passat pel cap? Hauran convidat algú per sorpresa? O estan prenent-li el pèl?
No, això no, perquè el gendre no és de bromes ni de coses per l'estil. Apenes apaga el foc i aboca caldo al perol nou, torna a sonar el timbre. Una estona després, en sentir un murmuri estrany, es capgira. El fill, els nets i la nora omplin l'obertura de la porta de la cuina. La senyora Maria Paredes deixa caure el cullerot en terra i es llança en braços del fill entre sanglots descontrolats. Els nets, agafats als camals dels pantalons de son pare, miren l'escena encuriosits. La nora, rere de l'espòs i els fills, somriu satisfeta. Amb els ulls plorosos, doblega els genolls, mira que li costa, i agafa els nets, un en cada braç, els besa, els abraça, els torna a besar, alça la vista i la creua amb la de la nora i murmura que fa temps, molt, que no se sent tan feliç, tan contenta. La gandula de la filla menuda no estava de festa, no. Se n'havia anat de bon matí a l'estació de Joaquín Sorolla a replegar el germà, els nebots i la cunyada, que havien passat la nit a Madrid, la nit anterior. Carme i Ramon també ho sabien. Veges si no, perquè la filla ha parat taula per avui i el gendre no ha dit ni pruna. De sobte, s'atorrolla. Les estrenes, no ha abocat els fideus. Damunt, li reboten dins del cap les paraules que ha sentit per la ràdio. Compartiu l'alegria amb les persones estimades. Persones estimades, compartiu l'alegria. Carme, la filla, és molta Carme, així que quan la mare li explica, quasi a cau d'orella, l'assumpte de les estrenes i dels fideus, tan sols pregunta quants diners ha de posar dins dels sobres i quants gotets menuts de fideus ha d'abocar al caldo. Després, empenta suaument sa mare perquè es dirigisca al menjador amb els nouvinguts. Allà, la senyora Maria Paredes torna als besos i a les abraçades. Ara també amb la nora, amb Marian, que és un tros de pa beneït, com si d'un moment a un altre s'acabara el món. De sobte, li tornen al cap les paraules de la ràdio. Compartiu l'alegria amb les persones estimades. Mira a Puri, la filla menuda. Mou a casa de la senyora Dolors i porta-la a dinar, encara que siga a empentes. Jo afegiré un cobert més i una cadira. Mentre es gela una miqueta al dinar, 9 persones xarren, pregunten, conten i riuen. Sobre la taula, desprenent un aroma que faria ressuscitar un difunt, una cassola de 2 anses amb els fideus. Als costats, les fonts que contenen l'olla, ja se sap. En una, les verdures i els cigrons, i en l'altra, la carn. És l'olla de Nadal. Heu escoltat el conte L'olla de Nadal, d'Enric Lluc, podcast del Departament de Foment de l'Ús del Valencià de la Diputació de València.